langustes, mayonesa Hellmann's. 4, 3, 2, 1, 0. Algunes coses, alguns gustos, arriben a tanta qualitat que es posen per damunt de les mesures i dels símbols utilitzats per l'home per a distingir el que és millor. Com cervesa Sant Miquel, que està per damunt de les estrelles. Motor que vagi bé en qualsevol situació? Sí. Que acceleri sense problemes, que freni segur i que s'arrapi perfectament a la carretera? Sí. Amb una capacitat increïble? Sí. En un estil modern i compacte? Sí. Amb molt d'espai, luxosament equipat i amb tots els instruments a l'abast de la mà? Sí. I a més amb un consum just i que encaixi perfectament amb les seves necessitats? Sí. Hi ha un Fiat així, el Fiat Regata. Regata és un Fiat, sens dubte. Agua color, quin color, els colors naturals, agua color, oh quin color, natural, agua color, els colors naturals, agua color. Agfacolor, colors naturals. La llet és l'aliment natural més complet i nutritiu que hi ha. I una bona manera de mantenir totes les seves qualitats amb les màximes garanties de seguretat i d'higiene és condensar la llet fresca. Així s'aconsegueix una llet pura i nutritiva, fàcil de guardar i de preparar. És la llet condensada, una font de riquíssimes possibilitats. Quan pensi en llet condensada. Aquí és on es veu el que val un rentavaixelles. Aquí és on Raki demostra que val més que les pessetes, perquè Raki desengreixa i abrillanta així de bé. Després a la botiga n'hi ha que costen més, però per mi aquí és on un rentavaixelles demostra el que val. I aquí, Raki. Aquí, Raki. El nou Hiorland té tota la meva confiança. I com que Hiorland renta i amoroseix la robeta del bebè, Hiorland renta i amoroseix la llana i les peces més delicades, les més delicades. Hiorland renta i amoroseix les peces que més t'estimes. Amaya màquina. Escolta bé perquè tu tens quelcom que estàs a punt ara de descobrir. Que ordinari, sempre pensant en el menjar. Escolta bé perquè si et ve de gust Iogurt. podràs menjar sense passar de res. Iogurt líquid ram. Quina idea. Et podràs beure el iogurt en vas, No pot ser de llimona? un vas de força i vitalitat. No pot ser de maduixa? Oh, quina idea, el iogurt en vas. És de llimona i maduixa en vas. Oh, quin iogurt, quina cosa, per menjar fa bé. Oh, quina idea, el iogurt líquid ram. Aquesta és una cerimònia molt comuna, per què no treure'n profit? Isana Vida Sana ha preparat per vostè una infusió aromàtica lleugerament laxant per aprimar i especialment equilibrada. Assaboreixi-la. Amb Isana Vida Sana el plaer aprima. Isana Vida Sana es ven exclusivament a les farmàcies. Com començar el dia en forma amb xampú Geniol. Amunt, avall. El cap, els peus. Amunt, avall. El cabell i la pell. Amunt, avall. Amunt, avall. Xampú Geniol. Tota la família en forma del cap, els peus i a un preu genial. Per primera vegada ho intentaràs. Tu també pots fer-ho. Sempre hi ha un amic que t'hi ajuda a arribar. Colacao. Com els ajuda cada dia una gran tassa de Colacao plena d'energia i sabor. Tu prens força Colacao, oi? Colacao, t'ajuda amb força, Colacao. Les veus de l'estadi ja s'han apagat, però amb tu segueixen les teves llumes. Cal
Calça-talàs. En elles es troba la força que et va donar aquell gran moment. Trepitja fort i endavant, campió. La teva pròxima marca. Tenir gran marxa. El 105 de la FM Estèreo, Ràdio Associació de Catalunya, es posa de nou en marxa, amb molta marxa. Molta marxa. Quina marxa, noi. El 105 de la FM Estèreo, Ràdio Associació de Catalunya, la ràdio en marxa. M'agrades així, tan natural. Sense bombolles, M'agrades així cada cop més. Amb tot el sabor i sense bombolles. Naranjos, m'agrades així. Són necessàries les escoles, els centres esportius, els hospitals i les presons. Un tema delicat, però urgent. Fan falta nous centres penitenciaris més dignes, millor equipats, més segurs. Demanem la teva comprensió. Coneixem millor quan canviarà la temperatura que no pas el que hem de fer quan s'altera la nostra. Ara la col·lecció Curar-se en Salut ens explica el que cal saber per protegir i millorar la qualitat de vida. Cada 15 dies un volum, els 2 primers només per 375 pessetes. Volem que cada un d'aquests llibres expliqui tot allò que és important per vostè d'una manera didàctica i útil. Us el recomanen TV3 i el Departament de Sanitat de la Generalitat. Caixa de Pensions, la Caixa, pionera en la utilització de la informàtica, tant per al servei financer dels seus clients com en els serveis culturals de la seva obra social, vol fer assequible a tothom el món de la cultura informàtica. Per això, promou a TV3 el programa Connecta el Micro i ha creat i editat uns textos amb el mateix títol que us introduiran a la informàtica i us ajudaran a aprendre un llenguatge. De venda quinzenal en quioscos i llibreries. Caixa de Pensions, la Caixa, tot un símbol.